Aquests són els 33 representants del Consell Comarcal de l'Alt Empordà per al mandat 2011-2015. 17 són de Convergència i Unió, que té majoria absoluta. 8 del PSC, 5 d'Esquerra Republicana, 2 del Partit Popular i 1 d'Iniciativa per Catalunya Verds. Xavier Santllehí, alcalde de Castelló d'Empúries, n'és el nou president, rellevant d'aquesta manera Consol Cantenys, alcaldessa de Vilafant, que n'ha estat els darrers 2 anys. L'acte de constitució del nou Consell Comarcal s'ha celebrat el dijous 7 de juliol. Després que els consellers i conselleres hagin jurat o promès el seu càrrec, s'ha celebrat la votació. Xavier Santllehí ha rebut 25 vots, els 17 de Convergència i Unió i els 8 del PSC. Esquerra, el PP i Iniciativa han votat en blanc, però s'han mostrat disposats a col·laborar positivament amb la institució pel bé de la comarca. El nou president ja ha avançat algunes mesures per, en temps de crisi, reduir la despesa. El Consell Comarcal, com a ens supramunicipal, ha de tenir com a característica fonamental la de ser un òrgan prestador de serveis. Per tant, ha de tenir una estructura política lleugera, un fet encara molt més justificat en el context econòmic que ens trobem. Per tot plegat, primerament ja puc anunciar que en aquest mandat es reduiran significativament el nombre de dedicacions dels càrrecs electes. Alhora, el règim de sessions també disminuirà per afavorir una reducció en la despesa en assistències. El ple continuarà sent bimestral, com fins ara, i les comissions de govern passaran a ser setmanals a quinzenals. Així mateix, hi haurà una comissió informativa única, també quinzenal, on es debatran tots els expedients de la comissió de govern i del ple, per garantir el legítim control per part de tots els grups. Es constituirà un Consell de Presidència com a òrgan assessor, que tindrà un règim de reunions quinzenal. I volem potenciar encara més el Consell d'Alcaldes, que serà trimestral, i que hem d'aconseguir que els alcaldes de tota la comarca el vegin com una eina útil i de contacte permanent entre els seus ajuntaments i aquest organisme, el Consell Comarcal. El PSC, després de la bona sintonia del pacte amb CiU en els darrers 4 anys, ha votat a favor de la investidura de Santllehí amb el compromís de ser proactius. En la seva intervenció, l'única consellera d'Iniciativa ha qüestionat la necessitat de tenir 33 consellers i ha demanat que rebaixin les dietes i s'ajustin a la realitat.